És veritat que la desinformació i la propaganda han existit sempre, no? Ara que es torna a parlar de la Guerra Freda ja també tenia una confrontació de propaganda i de relats. El que ha canviat és la digitalització, és internet, és que li ha donat una capacitat de penetració a aquesta desinformació, no? Molt més contundent del que tenien abans, no? En aquests moments les mentides, no? O els relats contradictoris s'escampen a una velocitat, no? I amb una quantitat, també per uns models de negoci que el que fan és alimentar precisament aquesta capacitat de disseminació de la desinformació. I això és el que acaba tenint conseqüències polítiques i socials, no? Fins i tot de salut, en el cas de la pandèmia, no? Que ens ha fet molt més vulnerables. Ha portat una crisi de confiança important en les nostres societats. Soc la Carme Colomina, periodista i investigadora del CIDOB i experta en Unió Europea. I he vingut a parlar dels canvis que està vivint Europa, de si hi ha una Europa geopolítica i com és aquesta Europa que en aquests moments s'enfrenta a una guerra en el seu propi continent. Europa viu diverses transicions i una clara és la demogràfica, no? Europa és un continent que empetiteix i que envelleix, no? L'any 1900 els europeus representaven el 25% de la població i ara estem al voltant del 6% i el 2050 probablement no serem més que el 4% de la població i a més una població que també tindrà la mitjana d'edat més alta del planeta. I això també té un impacte per a una Europa que vol ser un poder global, no? Que serà un poder que representarà a una part molt petita de la població. I la mateixa transició es veu també en la capacitat de poder econòmic de la Unió Europea, que en aquests moments doncs, té a dos països de la Unió Europea que són membres de les principals economies del món i l'any 2050 ja només en quedarà una, que és Alemanya. Per tant, són uns processos de canvi que afecten Europa i que afecten sobretot el paper d'Europa al món. Sí, la pregunta seria si estem davant d'un món de dos o de tres, no? Si aquest món és realment una confrontació entre els Estats Units i la Xina o si la Unió Europea té un paper propi. La Unió Europea continua sent el primer soci comercial del món, també és el primer soci comercial de la Xina i dels Estats Units. Per tant, la Unió Europea té un paper propi, no? Que intenta navegar en aquesta confrontació, que a més és una confrontació que s'ha vist accelerada pels efectes i l'impacte de la guerra d'Ucraïna i que obliga la resta del món també gairebé a posicionar-se en aquesta confrontació. Rússia sempre ha sigut un element divisiu dins de la Unió Europea perquè depèn molt d'on està situat cada estat membre en el mapa, no? En la geografia, que té una percepció de Rússia diferent. I això també està passant ara amb la guerra d'Ucraïna. No? No hi ha una única visió de com s'ha de buscar aquest final de conflicte. No? Hi ha una sèrie de països que prioritzen la pau per sobre de tot, és a dir, s'ha d'aconseguir negociar la pau, i hi ha d'altres que diuen que no hi pot haver una pau si no és una pau justa i que la integritat territorial d'Ucraïna ha de ser inviolable, diguem, no? Ha d'estar garantida per descomptat. I això fa que també aquesta divisió que ja hi ha hagut tradicionalment entre països de la Unió Europea torni a aflorar quan es parla de cap a on va el conflicte i de com podem imaginar el final d'aquest conflicte a Ucraïna. A mi em costa creure que hi haurà una victòria militar a una banda o a una altra. No? Al final s'haurà de negociar. El problema és com es negocia, no? I en aquests moments no es veu que hi hagi una... No hi ha els elements sobre la taula per forçar aquesta negociació. En aquests moments estem més davant d'un escenari d'un conflicte que es pot congelar, que pot seguir latent, no? Dins d'Ucraïna durant un temps, més que començar a parlar de com ens imaginem aquesta pau. És veritat que, com que la premsa comença, no? a parlar de si hi ha negociacions o no hi ha negociacions, el mateix Zelensky ha posat sobre la taula quines són les seves línies, diguem, vermelles per negociar, que és un programa de màxims que en aquest moment sembla molt complicat que això es pugui parlar amb Rússia. Em sembla interessant veure com
Últimament, la Unió Europea, les institucions europees, comencen a ser molt més conscients, no?, dels errors comesos fins ara. Crec que en les últimes crisis han demostrat una certa capacitat de reacció, com a mínim d'assajar respostes diferents, de ser molt, molt més conscients de l'impacte social i polític que tenen les crisis, que té la desigualtat, no?, que té aquesta sensació de vulnerabilitat que té la ciutadania. Hem vist com es va fer un esforç per accelerar, per exemple, no?, la compra de vacunes a nivell europeu, per intentar posar uns fons econòmics, no?, i per les empreses, per combatre una mica els efectes i l'impacte econòmic de la pandèmia. Crec que, si més no, hi ha un aprenentatge del que ha passat. El que passa és que, a l'hora de la veritat, precisament per aquesta acceleració de crisi, sempre sembla que arribem una mica tard, no?, a reaccionar. Ja fa temps que la Unió Europea i els Estats Units, o aquest concepte d'Occident, diguem, han perdut capacitat d'influència global, sobretot capacitat d'influència en el relat global, no? Aquest poder una mica hegemònic que tenien els Estats Units d'explicar què passava al món s'ha vist contestat, no ara, no? Ja en els últims anys, ja des de les revoltes àrabs, amb la irrupció també de nous mitjans de comunicació, com seria el cas d'Al Jazeera, no? El que tenim en aquests moments són relats confrontats d'allò que passa. I aquí és on els Estats Units cada vegada són més conscients d'aquesta pèrdua, no?, de capacitat d'influència global, que es tradueix a molts nivells. Es tradueix també amb una pèrdua de presència sobre el terreny i de capacitat d'influir políticament dels Estats Units, amb uns certs buits de poder que han estat omplerts per altres actors. I aquí veiem l'entrada de la Xina, no?, com un soci privilegiat per molts governs, sobretot al continent africà, però també l'entrada militar de Rússia, no?, a diversos punts del continent africà. I estem veient com hi ha aquesta lluita també una mica per les hegemonies de poder entre els grans actors globals. Ja fa temps que vivim en un escenari de volatilitat molt gran, no?, que hem anat encadenant crisis i que aquestes crisis ens han fet sentir més vulnerables, no?, que tenim més por pel nostre futur o menys confiança en el nostre futur, i és veritat que en els últims anys hem vist com creixien exponencialment unes forces polítiques que el que han fet, sobretot, és explotar aquestes pors, no? També per la falta de resposta o de reacció que han tingut moltes vegades els partits polítics tradicionals o les institucions o els governs, però és veritat que hem vist com en els últims anys la presència de forces d'extrema dreta, per exemple, no?, que han tingut un discurs molt dur, en aquest cas contra la immigració, o fins i tot hem vist la capacitat d'influir que tenen les forces d'extrema dreta en l'agenda dels partits tradicionals, no?, com s'han anat endurint polítiques també per la pressió de determinades forces polítiques que cada vegada són més fortes a les institucions, a les europees i als governs i als parlaments dels diferents estats membres. Han triat que és la paraula de l'any 2022, permacrisis, no? Aquest concepte de crisi permanent, que ve a retratar bastant gràficament la situació en la que vivim, no?, en aquesta concatenació de crisis, com unes es van solapant amb les altres i com moltes vegades no tenim temps de tancar crisis anteriors que ja estem entrant en una altra, i com aquesta situació de volatilitat acaba, o cada vegada més és la nostra nova normalitat, no?, aquesta permacrisi, aquesta Europa en crisi permanent comença a ser l'estat natural de la Unió Europea també.